Hola, em dic Alba i de gran vull ser publicista de moda. Hola, em dic Ares Pujol i de gran vull tindre la meva empresa de publicitat. I de gran vull estudiar comunicació visual. Psicòloga. Periodista. Futbolista. Jugador de bàsquet professional. Dissenyadora gràfica. Sí, sempre m'ha agradat el disseny, la moda, però clar, tampoc sabia molt bé de com anava tot, però sempre m'ha agradat això, dissenyadora d'interiors, dissenyadora de moda. Després de fer el batxillerat al liceu francès, vaig anar a Barcelona a estudiar una FP de dansa. El primer any que vaig baixar a Barcelona vaig estar buscant una mica de dansa, una mica per tot arreu, en els llocs on es feia més dansa encarat a la professional. I després ja vaig trobar el que realment m'interessava i vaig fer 2 anys d'una FP de dansa. No treballo en el món de la dansa, però sí que és una que em serveix per la meva feina. Jo tinc una petita empresa d'educació ambiental i faig això. Bé, preocupar-me tampoc, però sí que hi ha aquesta cosa de pensar que acabaré treballant i allò realment sí que em preocupa perquè potser acabo treballant d'una cosa que no m'agrada. El que fem el psicopedagog al centre és assessorar en diversos aspectes. Hi ha tota la part que és més d'atenció directa a l'alumne, que poden ser per diferents aspectes, per orientació acadèmica i professional. Després hi ha les xerrades que fem, moltes coses, la veritat és que fem moltes coses. Potser ens donem molta pressa quan estem a tercer i quart de l'ESO, potser ja és encara molt aviat per decidir què voldràs fer, però ja estant a batxillerat jo crec que més o menys has de tenir una idea clara ja per on vols tirar. Aquí a Andorra hi havia molt poca dansa, no hi havia formació i aleshores jo el que volia era ensenyar i promocionar la dansa a Andorra. És evident perquè tenim una oferta molt petita, és un fet, i també és un fet que no tenim la infraestructura ni som els que som, és a dir, seria insostenible tenir una universitat com tenen a Catalunya o a França. No, per mi no estudiaria a Andorra, perquè sobretot la meva carrera aquí no està i crec que per tindre oportunitats s'ha d'anar viatjant, conèixer més món. Tant clar, l'alumne que vol anar a la universitat o bé li encaixa que les 4 o 5 ofertes formatives són les que volen fer i es queda aquí, si no, doncs ha de marxar. Clar, és molt difícil saber què és el que haguessis fet, no? No sé. Jo crec que l'important és estudiar el que realment tens ganes de fer i la vida ja et portarà. Doncs em ve treballant o estudiant, no sé, depèn de com em vagi la carrera i els màsters. Però sigui on sigui, espero que estigui feliç i que estigui fent realment el que vull i que aconsegueixi els meus objectius que tinc marcats i seguir els teus somnis i lluitar per ells.